4 projectes terrassencs han estat guardonats als Premis Nous Professionals. El jurat ha reconegut els projectes de reconvertir el Vapor Ros en un club de boxa, crear una agència de viatges pensada per a discapacitats, introduir l'entrenament espartà als gimnasos i obrir una empresa d'arranjaments tèxtils. Avui també us parlarem de la plataforma d'afectats per la hipoteca que es manifestava aquest dijous davant l'Ajuntament per denunciar que el BBVA no cedeix el seu parc d'habitatge per al lloguer social. Consistori, plataforma d'afectats per la hipoteca i l'entitat bancària es reuniran a tres bandes el proper 7 de juliol per mirar d'arribar a acords. Els afectats per la hipoteca també denuncien que el BBVA tira endavant processos judicials. El porter garenc Sergi Tienda és el novè reforç per al Terrassa Futbol Club. Prové del primer equip del Sabadell, sent el porter titular de la Copa Catalunya. Sorgit del planter del Terrassa, Sergi Tienda, que farà 22 anys aquest estiu, va estar sota les ordres de Toni Rodríguez, el filial arlequinat. Què tal? Bona tarda. 4 projectes terrassencs han estat guardonats als Premis Nous Professionals. El jurat ha reconegut els projectes, per exemple, de reconvertir el Vapor Ros en un club de boxa, crear una agència de viatges orientada i pensada per a persones discapacitades, introduir l'entrenament espartà als gimnasos i obrir una empresa que es dediqui als arranjaments tèxtils. L'onzena edició dels Premis Nous Professionals ha premiat 4 projectes amb accent terrassenc. En la categoria de creativitat ha guanyat el projecte Versus de Daniel Aragonès de l'Escola Municipal d'Art i Disseny, que proposa reconvertir una part de l'antic Vapor Ros en un club de boxa. En l'apartat de cicles formatius de grau superior, un projecte de 2 alumnes de turisme de l'Institut Cavall Bernat ha quedat en segon lloc. És Discap Travel, una agència de viatges especialitzada per a persones amb capacitats diverses i per la qual s'ha interessat la regidora Meritxell Lluís. Hem creat uns viatges molt específics per a ells. Nosaltres hem fet llocs concrets, però ens hem centrat sobretot també en teràpies amb animals o teràpies que creiem que els poden ajudar una mica més. També en aquest apartat ha aconseguit un accèssit el terrassenc Francisco Vara, estudiant del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. Vara ha ideat un tipus de classe dirigida per a gimnasos que simula la preparació física dels antics espartans. El material que yo proporciono a la clase son espadas, lanzas y escudos para poder realizar ejercicios con ellos. Es, por así decirlo, monitor delante, cada uno tiene su espacio, no hay contacto entre las personas y es, por así decirlo, como seguir una serie y unas repeticiones de ejercicios. I en la categoria de programes de formació i inserció ha guanyat el projecte Punt Tèxtil de l'Institut Terrassa, que proposa una empresa d'arranjaments de roba amb un caire solidari. L'acte de lliurament de premis ha estat presidit per l'alcalde Jordi Ballar, que ha reclamat polítiques perquè alguns d'aquests projectes es puguin fer realitat. Em refereixo en aquest cas a polítiques d'estímul, a polítiques fiscals justes, a infraestructures, també a lleis justes, a condicions dignes de treball, a protecció dels drets i també dels deures dels treballadors i treballadores, a fomentar l'esperit empresarial i emprenedor, a apostar per la innovació, per la ciència, per una competitivitat en qualitat i no en costos baixos. Els Premis Nous Professionals serveixen per donar valor a la formació professional i promoure l'esperit emprenedor i creatiu. Enguany s'hi han presentat 102 projectes de la província de Barcelona. Canviant de tema, l'Ajuntament, la plataforma d'afectats per la hipoteca i el BBVA es reuniran el pròxim 7 de juliol. La trobada ve motivada després que la plataforma hagi denunciat que l'entitat bancària no cedeix el seu parc d'habitatges per fer lloguer social a les famílies sense casa i, en canvi, tirin endavant processos judicials. El dimecres 7 de juliol, a 11:45 del matí, és l'hora que la regidora d'Habitatge, Lluïsa Melgares, ha citat els representants de la plataforma d'afectats per la hipoteca a una reunió a tres bandes amb l'Ajuntament i el BBVA. Aquest és el compromís que ha arrencat la PA després de concentrar-se davant de l'Ajuntament justament per exigir aquesta reunió. La plataforma denuncia així que l'entitat bancària no cedeix al seu parc d'habitatges per fer lloguers socials a les famílies sense casa i, en canvi, diuen, tiren endavant processos judicials contra famílies que ocupen immobles a la seva propietat. Un cop confirmada la data de la reunió, ha començat una discussió que ha anat pujant de to i a la que després s'hi ha afegit el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. Els de la PA els retreuen que l'Ajuntament no fa prou per evitar desnonaments. Tenemos un mango. La sartén
El recipiente lo tiene la administración. Nosotros hemos cogido esa sartén por el mango, pero el recipiente la tiene la administración y ese recipiente tiene que poner al BBVA a caldear, a decirle aquí mandamos nosotros y aquí tenemos que ceder esos pisos. Ahora falta que la administración tiene que decir con quién está, con la ciudadanía pata rasa o con el BBVA. És el que li pedim. Ningú està fent prou. Si la situació és la que és veritat. Jo puc explicar totes les polítiques que ja es coneixen aquí, perquè som la ciutat que fa més polítiques socials de vivenda de Catalunya, però els dic la raó, no estem fent prou perquè el problema continua. Claro, esto implica que a veces de la sensación de que Servicios Sociales no hace lo que tiene que hacer, ¿no? Pero como ha comentado Lluïsa, no es un tema de voluntad, es un tema de recursos, es un tema de que no hay viviendas y por si alguien lo duda, pues lo que reivindica la PAA, pues lo reivindicamos todos. Lo que pasa es que nos topamos con leyes que nos impiden seguir adelante. Tot i la reunió programada, la plataforma d'afectats per la hipoteca no confia que el 7 de juliol es desencalli la situació. La PAA també exigeix a l'Ajuntament que tregui recursos d'on pugui per evitar més desnonaments. Aquesta tarda de dijous s'ha reunit la Comissió Informativa Especial en matèria de transparència. La reunió s'ha celebrat a l'Ajuntament i ha fet seguiment de les peticions d'accés a la informació municipal, a més de tractar d'altres qüestions. Moment ara per donar pas ja a la informació de campanya electoral. Precisament avui divendres ens trobem al bell mig a l'equador d'aquesta campanya. Tot seguit, el més destacat dels actes de campanya a la nostra ciutat. La Torre del Palau ha estat l'escenari escollit per Convergència Democràtica de Catalunya per celebrar el seu acte central de campanya a Terrassa. Hi han participat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, el cap de llista per Barcelona al Senat, Miquel Calçada, la candidata número 15 al Congrés, Montserrat Caupena, i el candidat número 30, també de la llista Convergent per Barcelona, Gerard Bas. Davant d'un centenar d'assistents, el conseller Josep Rull ha articulat bona part del seu discurs al voltant de les infraestructures ferroviàries, reclamant el traspàs de competències en el servei de Rodalies de Renfe. Perquè el fet de no disposar de les eines adequades per servir la nostra gent frena moltes coses. Però el més rellevant és que frena la prosperitat del país, frena la capacitat de generar llocs de treball, frena la possibilitat de tenir uns serveis adequats a les exigències d'un país avançat i modern. El periodista sabadellenc Miquel Calçada, conegut amb el sobrenom de Miquimoto, ha parlat de la importància de fer sentir les veus independentistes al Senat. Tenim una oportunitat, no podem saber quantes vegades més la tornarem a tenir. Hem fet moltes coses per arribar fins aquí i no es tracta de tenir o no tenir una línia vermella com hem sentit aquests dies a través dels mitjans de comunicació. Es tracta, senzillament, de tot el que hi hem fet per ser justament aquí on som ara. En el seu discurs, la candidata terrassenca, Montserrat Caupena, ha criticat els que es defineixen com els partits de la nova política, de qui ha dit que són una còpia dolenta dels partits espanyols de tota la vida. D'altra banda, l'exregidor de Castellbisbal, Gerard Bas, ha reclamat un seguit de millores per al territori. En aquest sentit, Bas ha exigit solucions tant pel cas de la B40 com per la connexió entre l'AP7 i l'AP2. L'acte, que ha estat presentat pel regidor Miquel Samper, ha finalitzat amb el cant dels segadors. Les dues reformes laborals, la dels socialistes el 2011 i la dels populars el 2012, aprovades amb el suport de Convergència, han estat una màquina de generar atur i la causa de la destrucció de drets laborals i socials més importants dels darrers 30 anys, segons En Comú Podem. Per aquest motiu, davant la seu dels dos sindicats majoritaris, la formació ha promès revertir aquestes reformes i elevar el salari mínim fins als 1.000 euros. No falla. Empresari que ens acusa de viure per sobre de les nostres possibilitats és que ha viscut per sobre de les seves possibilitats. Afirmen aquests senyors i els partits neoliberals que ho avalen i que en fan d'altaveu que els empresaris són la nostra única esperança i que hem perdut la cultura de l'esforç. Que els parlin de cultura de l'esforç als joves precaris que al final se n'han d'anar a Londres a posar cafès. Els parlin de cultura de l'esforç als metges, als mestres i a tants professionals que en aquest moment estan patint
la crisi més dura, que no és una crisi, que és una estafa. Les dues reformes laborals el que han aportat és unilateralitat per part de l'empresariat i, a més, una bomba cap a la negociació col·lectiva. El cert és que a dia d'avui el que han fomentat és que no puguem negociar de forma col·lectiva. Ens prefereixen que estiguem un a un sols en el despatx del jefe. Nosaltres creiem que és necessari revertir totes i cadascuna d'aquestes reformes que han sigut classistes, que han sigut masclistes i que han sigut racistes, també, moltíssimes d'elles. És impossible que puguem sortir de la crisi en la que vivim a dia d'avui si no hi ha una recuperació salarial per part de tothom, començant, sens dubte, pel salari mínim interprofessional en aquest país, que està per sota del llindar de la pobresa. Nosaltres creiem i defensem que això ha de pujar i ens comprometem a incrementar-lo fins als estàndards que marca la Carta Social Europea, fins als 1.000 euros aproximadament. La formació també promet insistir en la regularització de les condicions laborals dels i les treballadores de la llar, un col·lectiu totalment invisibilitzat i que aquest dijous commemora el Dia Mundial en favor dels seus drets. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha rebut aquest dijous a la tarda els germans Lluís i Jordi Sant Romà, responsables de l'entitat MUA, Solidaris amb la Leucèmia Infantil. Aquesta és una iniciativa nascuda per recaptar fons per a la investigació de la leucèmia infantil a benefici de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Els germans Sant Romà han explicat a l'alcalde els projectes i les iniciatives solidàries de MUA per recaptar diners contra la leucèmia infantil. Entitats esportives com el Club Egara han apadrinat aquest mateix any iniciatives benèfiques per a aquesta entitat amb la celebració d'un torneig d'hoquei solidari de categoria prebenjamí a principis del mes d'abril. També el futbolista del Futbol Club Barcelona, Lionel Messi, ha recolzat l'entitat a través de la iniciativa del Buf Solidari de MUA, un projecte que ha servit per recaptar més de 18.000 euros. Xavi està aquí. I també us expliquem que aquest dijous el nou responsable de la gerència de l'àmbit metropolità de la Regió Sanitària de Barcelona, Joan Puigdollers, ha explicat el seu nou projecte al capdavant del càrrec a l'alcalde de Terrassa. Joan Puigdollers té el seu currículum sanitari al fet de ser president del Consorci Mar Parc de Salut i recentment haver estat màxim responsable de la Secretaria de Salut Pública. A la trobada celebrada a la seu d'alcaldia, Puigdollers ha estat acompanyat del doctor Joan Parellada, director del sector sanitari Baix Nord, Vallès Occidental, Est i Oest. La regidora de Salut, Maruja Rambla, també ha estat present a la reunió. L'escola Joan 23, al barri de les Arenes, ha reformat el teatre, el gimnàs i el pati, coincidint amb els seus 50 anys d'existència. Això els permetrà mantenir l'activitat que feien fins ara en unes instal·lacions millorades. L'escola Joan 23 és un centre de dues línies amb 460 alumnes i un claustre de 27 mestres. Aquesta és una de les múltiples sessions de cinema de les que gaudeixen els alumnes de l'escola Joan 23 al llarg del curs. Les fan al teatre del col·legi, un espai que amb els anys havia quedat envellit i malmès i que ara el centre ha pogut reformar amb l'ajuda de l'aportació municipal. La direcció del centre va posar en marxa diverses iniciatives per recollir diners, aprofitant els festivals de Nadal i l'aportació de les famílies, però els números no sortien. Es va fer una reunió a l'Ajuntament entre les forces del barri, associació de veïns, representants veïnal i des de l'escola, i llavors vam aconseguir doncs, un compromís per part de l'alcalde en el seu moment que es faria la reforma i correria a càrrec de l'Ajuntament. Això els permetrà mantenir l'activitat que feien fins ara, el passe de pel·lícules, l'extraescolar de teatre, els festivals i les acollides de principi de curs. El teatre, però, també és una sala oberta a la ciutadania. Sempre que alguna entitat doncs, la necessita, doncs, venen, ho demanen, nosaltres demanem, els donem el vistiplau, l'Ajuntament també, i és un espai del barri, un espai de la ciutat, i és per això que nosaltres vam insistir en què l'Ajuntament ens havia d'ajudar. Aprofitant els 50 anys de l'escola, també s'hi han fet altres reformes, al gimnàs, a la biblioteca i al pati. Ens va canviar el terra, va tirar avall dues parets amb la qual cosa hem guanyat en superfície. Aprofitant aquesta reforma, doncs, també s'ha guanyat un espai nou a la biblioteca de l'escola, on es pot fer el préstec paral·lelament a que un grup estigui fent lectura. Hem fet una reforma també amb l'aportació dels pares del pati de P3, hem llançat avall una caseta que hi havia que estava molt vella i hem posat dues estructures noves perquè els nanos puguin jugar. L'escola Joan 23 és un centre de dues línies amb 460 alumnes i un claustre de 27 mestres.
El Terrassa Futbol Club ja té coberta la porteria per a la propera temporada. Sergi Tienda és l'escollit per lluitar per la titularitat amb Ortega. El porter garenc, sorgit del planter del Terrassa, va jugar durant 5 temporades a les categories inferiors del Futbol Club Barcelona. Sergi, que complirà 22 anys aquest proper mes d'agost, ha defensat aquest any la samarreta del primer equip del Centre d'Esport Sabadell, tot i que la seva participació s'ha limitat a la Copa Catalunya, on es va proclamar campió amb el conjunt arlequinat. El tècnic del Terrassa Futbol Club, Toni Rodríguez, el coneix bé de la seva etapa al filial del Sabadell, amb qui va aconseguir l'ascens a la tercera divisió. Sergi Tienda es converteix en el novè fitxatge d'un equip que cada cop més té un accent clarament terrassenc, principal objectiu del club. El proper dissabte 2 de juliol tindrà lloc la Festa del Bàsquet Català, que organitza anualment la Federació Catalana de Bàsquet i on es lliuren les distincions, les medalles i els reconeixements a les entitats i les persones que han fet mèrits durant aquesta temporada. L'ala pivot de la JET, Laura Johnson, serà guardonada com a millor jugadora de la Copa Catalunya Femenina. La nord-americana va ser clau en l'excel·lent temporada de l'equip de Jordi Justribó, que es va classificar per a la final a 4 de la categoria. També rebrà un diploma l'equip femení del Club Natació Terrassa, precisament pel seu ascens a la Copa Catalunya, que comportarà un nou derbi local a partir de la temporada vinent. L'equip de Vicente Gómez, que va finalitzar segon a la fase regular i es va classificar també per a la final a 4 pel títol de Lliga, va exhibir un alt nivell al llarg de tota la temporada. El Club Bàsquet Matadepera, campió de tercera catalana i amb l'ascens a segona, rebrà també un reconeixement per part de la federació. En l'apartat de directius de clubs, Encarna Montoro, del Club Bàsquet Sant Pere, serà distingida amb la medalla d'argent. No deixem el bàsquet perquè la garenca Elena Oma dona un salt molt important en la seva carrera esportiva. L'exjugadora de la JET és una de les cares noves de l'Spark City Life Girona de la Lliga Femenina per a la propera temporada. Oma, de 19 anys i sorgida del planter de la JET, ha jugat les últimes temporades a les files del bàsquet Almeda, on ha realitzat una gran temporada. De fet, ha estat considerada una de les millors jugadores de la Copa Catalunya. La seva fortalesa física i polivalència ha estat clau en el fitxatge pel conjunt gironí. I els alumnes de l'Escola d'Educació Especial Crespinell de Terrassa han celebrat aquest divendres la festa final de curs del programa Young Athletes. Aquest és un programa que des de 2013 es va implementar a Catalunya. Està destinat a nens i nenes amb discapacitat intel·lectual de 2 a 7 anys. Es busca fomentar el seu creixement físic i mental mitjançant diferents activitats que inclouen jocs, cançons i activitats preesportives adaptades a les seves necessitats. En la festa final, els alumnes terrassencs han mostrat totes les habilitats adquirides com llançar una pilota, fer circuits, jugar i interactuar amb els altres nens i nenes. Totes aquestes activitats serveixen per millorar les habilitats motores com l'equilibri, la flexibilitat, la força i la coordinació. El treball continua a casa amb les famílies, ja que la seva implicació en el programa és essencial per seguir avançant i millorant. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, El Submarí, ha estat aquest divendres a la plaça dels Drets Humans, al barri de Vallparadís, a tocar amb l'Avinguda Jaquart. Ha estat el quart d'una sèrie de programes que fins a finals del mes de juliol es fan des del carrer aprofitant les diferents festes majors de barri que se celebrin. El magazín, conduït per Mariona Tomàs i Marc Casulleres, ha donat a conèixer l'audiència els actes de la Festa Major de Vallparadís amb la presència de representants i entitats de l'Associació de Veïns del Barri. El Submarí té previst el juliol dedicar el primer programa a la Festa Major de Terrassa i les dues setmanes següents estarà a la Cogullada i Camparellada. El Submarí acabarà la temporada el 22 de juliol amb una festa a la piscina de Vallparadís. Però és el moment de situar els nostres oients, explicar una mica... La nova Jascava ha acollit aquest dijous al vespre un recital de poemes de Pere Casaldàliga dins el cicle La veu de les Déus d'Amics de les Arts. La lectura ha anat a càrrec dels rapsodes dels Pastorets de Balsareny, població on va néixer el religiós. A l'escenari els ha acompanyat el percussionista Antonio Sánchez Barranco. Es tracta d'una antologia de poemes escrits en català, castellà i portuguès, titulada amb un dels seus versos més emblemàtics, Jo vaig néixer a Can Lleter. Els escrits de Casaldàliga aboquen el seu treball com a bisbe al Brasil, la seva ideologia i la nostàlgia de la seva llar. L'acte s'ha fet amb taquilla inversa i s'ha enregistrat per, posteriorment,
fer-ne un llibre disc a benefici de l'ajut a estudiants del Tercer Món. L'objectiu és fer difusió del compromís de Pere Casaldàliga al Brasil. Les branques tornar-se real. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tots aquests minuts. Recordin, com sempre, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.